aquí tenim preparada una partida per a 3 jugadors del joc Fresco. Fresco és un Eurogame amb mecànica de col·locació de treballadors que va sortir l'any 2010. Aquell mateix any va ser finalista al Premi Spiel de Jahres, però no va guanyar. Aquell any va guanyar el joc Dixit, però sí que va rebre el Premi de la Premsa en aquella fira. Per tant, estem davant d'un joc premiat important. De què tracta el joc? Essencialment, ens posen en la pell d'uns pintors que per càrrec del bisbe hem de restaurar el fresc de la catedral. Per això farem servir els nostres treballadors perquè comprin pintures al mercat, combinin les pintures necessàries i restaurar el fresc. La mecànica del joc es divideix en dues parts. En la primera part se seleccionarà l'ordre de sortida dels jugadors. A la primera ronda serà a l'atzar i a partir d'allà sempre començarà el jugador que va més endarrerit en els punts de victòria i després anirà el següent, així fins al primer. El primer que hauran de decidir els jugadors és a quina hora fan llevar els seus treballadors. Si ens hi fixem, aquí tenim una taula on hi ha les diverses hores, 5, 6, 7, 8 del matí, i depenent a quina hora ens llevem aconseguirem uns beneficis o uns perjudicis. Si ens llevem a les 5 del matí, serem els primers en fer totes les accions al taulell, però perdrem moral, i ara us explico què vol dir, perquè la gent s'ha d'aixecar d'hora, i a sobre ens costarà més car comprar les coses al mercat. Esclar que les podrem comprar abans que els altres. Si ens llevem tard, els nostres treballadors guanyaran moral i ens costarà menys, en aquest cas només una moneda, en lloc de 4, comprar les coses del mercat. Però serem els últims en fer-ho i per tant no podrem fer allò que més ens agradaria, probablement. Una vegada fet això, la segona fase del joc consisteix en posar els nostres treballadors en les accions que volem fer. Cada jugador té una base amb uns cartrons que ens cobreixen perquè no sàpiguen el que tenim. En un d'ells, en un dels cartrons, tenim aquí una guia de les diferents mescles de pintura, com podem veure, groc més vermell fa taronja, per exemple. Tenim les nostres monedes i unes pintures bàsiques amb les que comencem. Una pintura blava, una groga i una vermella. En aquest altre taulell tenim el resum de les fases de joc, els nostres treballadors, que en començarem amb 5, i la nostra casella, que està per aquesta banda, per començar, on hi ha les diferents accions que nosaltres podem fer. La primera d'elles és anar al mercat. Podem posar fins a 3 persones a la casella del mercat. Per cada persona que posem en una casella del mercat podrem comprar una fitxa del mercat. En segon lloc, hi ha la catedral. Per cada persona, treballador que posem en la nostra catedral, podrem restaurar una fitxa del fresc de la catedral. Després ve l'estudi. L'estudi és molt senzill. L'estudi simplement serveix per aconseguir monedes. Representa que venem les nostres quadres, les nostres obres d'art, i a canvi ens donen 3 monedes. Per cada treballador que hi posem guanyarem 3 monedes. Després ve el taller. Sí? Al taller, per cada jugador que hi posem, podrem fer 2 barreges de colors per obtenir colors més importants i diferents. I per últim tenim el teatre. Per cada treballador que hi posem, augmentarem 2 la nostra moral. Què vol dir això de la moral? Anem aquí al taulell. Això és la moral. Aquí tenim els nostres treballadors. Si nosaltres baixem en moral perquè ens aixequem massa d'hora, eventualment podem arribar a la casella de menys 1. Si nosaltres caiem a la casella de menys 1, perdem un treballador, perquè representa que com que els fem córrer molt, la gent no vol treballar amb nosaltres i per tant perdem treballadors. A canvi, si aconseguim moral positiva, cap aquí dalt, guanyarem un treballador d'aquests extras que podrem utilitzar en el nostre torn. Per tant, és important anar controlant el tema de la moral perquè si no ens podem trobar escanyats. Una manera de pujar la moral és aixecant-nos a les 8, aconseguint més una moral, o si no, enviant treballadors al teatre. Perfecte. Molt bé, doncs una vegada tots els jugadors han col·locat els seus treballadors allà on volen, es revelen i es comença. Primer es comença pel mercat i primer jugarà el jugador
que s'hagi aixecat més d'hora. Imaginem doncs, que el vermell s'ha aixecat a les 6, el blau s'ha aixecat a les 7 i el groc s'ha aixecat a les 8. Quan un jugador posa el seu personatge en una hora per aixecar-se, aquella hora no el pot ocupar ningú més. Han d'agafar-se una altra hora. I recordem que el primer que escolleix l'hora és l'últim que va en la puntuació. En aquest cas seria el groc el que hauria escollit aixecar-se a les 8. Molt bé. Llavors, ara el jugador vermell el que faria seria anar al mercat, com que té posat un treballador al mercat, podria comprar una fitxa de mercat. Tenim 3 parades. Hem d'escollir en quina parada podem comprar. Si compréssim més de 2 fitxes no podríem comprar, per exemple, aquesta i aquesta, no. Només podem comprar d'una d'aquestes parades. Imagineu-vos que jo vull comprar aquesta que em dona 3 cubs vermells. O no, millor aquesta, que ens dona un cub vermell i un cub blau. Com que jo m'he aixecat a les 6 del matí, he de pagar 3 monedes per cada fitxa que vulgui comprar. Per tant, vinc a la meva zona, pago 3 monedes de les 12 amb les que començo, per exemple, aquesta de 5, i agafo canvi, i aconsegueixo de la banca una pintura vermella i una blava, que és la que he comprat. Molt bé. Com que en aquesta paradeta ja s'hi ha comprat, tanca aquell dia i ja no hi pot comprar ningú més. Encara quedin 3 fitxes, una vegada s'hi ha comprat, aquella parada queda tancada fins a la següent ronda, fins l'endemà. Els altres jugadors hauran d'anar a comprar a altres parades. Un jugador inclús pot decidir no comprar res i gastar la seva acció de mercat només per tancar la parada. Bàsicament serveix per donar pel sac als altres. Perfecte. Anem a la següent acció. El fresc de la catedral. Ara els jugadors podran gastar les pintures que tinguin per restaurar un fresc de la catedral. Per exemple, jo puc gastar un cub vermell, un cub groc i un cub blau per restaurar aquesta peça d'aquí, que em donaria 3 punts. Què és aquesta fitxa blanca que hi ha al mig? És el bisbe. El bisbe dona bonificacions de punts. Si el bisbe està a una fitxa adjacent a la que tu estàs, ja sigui vertical, horitzontal o diagonalment, en aquest cas ho està, et donaria 2 punts més per aquell fresc. I si resulta que el bisbe està damunt de la fitxa que tu restaures, et dona 3 punts més. Com es pot moure el bisbe? Simplement pagues una moneda i pots moure el bisbe només una casella, això sí. Per tant, a mi potser em convindria pagar una moneda per posar el bisbe aquí i ara aquesta fitxa, en lloc de valdre 3 punts, valdria 6 punts. L'agafo, la poso davant de la meva zona, visiblement, girada, i ara aquesta fitxa indica que al principi de cada ronda cobraré una moneda perquè he restaurat un fresc, d'acord? I el bisbe es queda en aquesta posició. A mesura que anem restaurant els frescos anirem desvelant la bonica imatge bíblica que hi ha darrere d'aquestes fitxes. Puc restaurar tantes fitxes de fresc com treballadors hagi posat a les meves caselles, en aquest cas fins a un màxim de 3. En lloc de restaurar una fitxa de fresc, també puc venir aquí per restaurar els altars. Això ve a ser una espècie com de comodí per si no tenim les pintures necessàries per restaurar el fresc. En aquest cas, si paguéssim una de cada guanyaríem 2 punts, i si una d'aquestes la substituíssim per una d'aquestes més importants, en guanyaríem un de més. Aquí el mateix. En el cas de que paguéssim una de cada, guanyaríem 6 punts. Normalment, venir a l'altar no surt a compte, ja que el que ens donen de punts per les nostres pintures no és tan bo com el que acostuma a haver-hi al fresc. Però l'altar serveix perquè cap al final de la partida, quan queden poques fitxes de fresc o queden les fitxes de fresc més barates, aleshores sí que pot ser bo venir aquí a l'altar. Però durant la majoria de la partida no s'acostumarà a fer servir a no ser que es vulgui aconseguir puntuacions ràpides. Després de restaurar el fresc, ve el tema de l'estudi. Molt senzill, per cada persona que tinguem a l'estudi vindrem a la banca i guanyarem 3 monedes. Ja està, mireu que fàcil. Després al taller, per cada persona que tinguem podrem barrejar pintures. Imagineu-vos que jo tinc, per exemple, això, i dic, doncs mira, barrejaré un groc i un blau i obtindré un verd.
un blau i un groc, i obtindré un cub verd que em permetrà aconseguir fitxes de fresc més valuoses. Com podeu veure, les fitxes de fresc que tenen pintures barrejades, que necessiten de barreja per aconseguir-les, donen més punts. Sí? I les que només necessiten les pintures bàsiques doncs donen menys puntuació. Molt bé, per cada persona puc fer fins a 2 barreges. En aquest cas jo només n'he fet una perquè no tenia més materials. I per últim, per cada persona que tingui aquí, pujo 2 en la moral. 1 i 2. Molt bé, una vegada tots els jugadors han acabat de fer les seves coses, la ronda acaba. Jo em posaria que hem oblidat d'abans els 6 punts que em donava la fitxa, d'acord? I ara es començaria una següent ronda. Com que jo tinc aquí una fitxa de fresc amb una moneda, jo guanyaria una moneda en aquesta ronda per començar. I ara es traurien les fitxes de mercat, es posarien a la bossa, es remenarien amb les que ja hi ha i es posarien a l'atzar una altra vegada tot de fitxes de mercat, de manera que cada ronda pot canviar les opcions de pintura que hi ha al mercat. Ja està. Quan en el fresc queden només 6 fitxes per restaurar, aleshores comença l'última ronda. En l'última ronda, aquesta fitxa es gira, de manera que ara aquí tenim una altra casella de catedral que podem ocupar després d'haver passat pel taller. Per tant, en l'última ronda, diguéssim, ens dona una opció extra d'intentar aconseguir punts a lo màxim, d'optimitzar la nostra última tirada per aconseguir tants punts com siguin possibles. Al final del joc, qui tingui més punts guanya. És així de senzill. El joc, per això, ve amb una expansió, o 3 mini-expansions, 3 mòduls que es poden afegir al joc base. Ara us explicaré en què consisteixen aquests mòduls. La primera expansió es diu l'estudi i afecta a la zona d'estudi del joc. Com podeu veure, he apartat totes les monedes a un cantó i he ocupat l'estudi amb unes cartes. Aquestes cartes bàsicament donen poders especials. Representa que nosaltres pintem uns retrats, no? I venem aquests retrats. Ara ja no guanyem simplement monedes, sinó que el primer treballador que posem a l'estudi ens permetrà escollir una d'aquestes 2 cartes. Algunes tenen poders permanents, com aquesta, que em permet guanyar una moneda extra cada torn, o pujar 3 la moral en lloc de 2 cada vegada que posi algú al teatre. Només podré aconseguir una carta d'aquestes per torn, per ronda. S'aniran traient cartes, cada vegada sortiran cartes més bones. Aquesta expansió també inclou un altre final alternatiu del joc, i és que si juguem les 2 últimes cartes de la pila, llavors també s'activa l'última ronda. Per tant, ara dona 2 condicions per acabar el joc. La següent expansió es diu Encàrrecs del bisbe. Com podeu veure, he mogut tots els colors cap a fora i he ocupat 4 dels espais que hi havia al taller amb aquestes fitxes. Bàsicament són bonus. Les fitxes de fresc, moltes d'elles, no totes, a darrere tenen unes pintures. Si nosaltres col·leccionem, per exemple, 3 fitxes de color morat, podem reclamar el bonus de color morat. En aquest cas, les 3 fitxes s'apilarien, sí? De manera que ja no comptarien 3 monedes. Jo guanyaria els 10 punts de victòria del color morat i posaria això aquí, de manera que ara, al principi de cada ronda, guanyaria una moneda i un cub lila. Sí? La següent fitxa de bonus és una mica menys valiosa, clar, perquè es premia el primer que ho aconsegueix. En aquest cas, són 3 fitxes qualsevols, encara que no tinguin color. Per tant, aquesta expansió el que dona és, per una banda, una manera alternativa d'aconseguir punts de victòria i per una altra banda et permet seguir una altra estratègia, ja que abans les fitxes amb números baixos eren poc valuoses, però ara poden ser valuoses perquè et permeten aconseguir fitxes de fresc molt ràpid que després pots canviar a canvi de bonus. Per tant, és una manera alternativa d'aconseguir punts de victòria, no només amb les fitxes de fresc. I per últim, la tercera expansió inclou més colors. Aquí podeu veure que he afegit aquests quadradets grossos, que són marró i rosa. La fitxa, que abans era només aquesta d'aquí, ara incorpora més colors. El rosa necessita lila i vermell i el marró taronja i verd.
Com podeu veure, aquests colors són un segon nivell de barreja, per tant, costaran més d'aconseguir. Però, a canvi, podem aconseguir més punts. El taulell es fa a l'atzar. En el cas d'afegir aquesta expansió, traurem 6 o 7 fitxes normals i les substituirem per les fitxes que tenen colors marrons i colors roses, que com podeu veure donen bastant més punts, sobretot la del centre que dona fins a 24. Per tant, aquests colors són més difícils d'aconseguir, però a canvi ens donen més punts de victòria. Doncs ja està, aquests són els 3 mòduls. Jo he fet una partida d'aquest joc i, de fet, en la primera partida ja he incorporat directament les expansions. Com que el meu pare i el meu tiet ja estan acostumats a jugar als jocs de taula, he cregut que valia la pena posar-les ja des del principi perquè realment no fan el joc més difícil, no augmenten la dificultat, però a canvi sí que et donen algunes altres alternatives a l'hora de desenvolupar la teva estratègia. Per tant, jo recomano jugar directament ja amb aquestes expansions, perquè el joc no és molt complicat de per si. No és molt complicat, però és un joc estratègic. Nosaltres la primera partida ens ha durat 1 hora i mitja, 3 persones, perquè vulguis o no, haver de tenir en compte tantes barreges de colors és complicat, perquè clar, tu quan vas a l'hora de posar els teus treballadors, has de pensar quants treballadors poso al mercat per aconseguir aquells colors, quants poso al taller per barrejar. Has de pensar, aviam, m'he d'aconseguir groc i vermell per fer taronja, però també necessito, per exemple, blau i groc per fer verd, perquè si jo vull aconseguir marró necessito barrejar el taronja amb el verd. Llavors has de pensar, el joc aquest convida una mica a la situació aquesta que es diu anàlisis-paràlisis, de que a vegades estàs una mica espès i et costa veure les combinacions de colors i dius, aviam, quins colors necessito per fer això? Quines barreges he de fer? Per tant, a vegades fa que els torns s'allarguin una mica, ja que has de pensar en les combinacions, sobretot al principi del joc, perquè clar, com que al principi del joc estan totes les fitxes disponibles, tens moltes opcions. Has de pensar, aviam, vaig aconseguir fitxes barates ràpides, intento aconseguir bons colors per aconseguir les fitxes de major puntuació, busco el bonus, vaig a per les cartes especials. És a dir, les regles del joc no són difícils, és un joc, diguéssim, mitjà. De fet, a l'Spiel des Jahres de l'any 2010 el consideraven un joc familiar. Amb això podeu veure com ha evolucionat l'Spiel des Jahres en només 5 anys. Avui en dia seria impossible que aquest joc fos finalista de la categoria, no? En tot cas, entraria dintre dels Kenner Spiel des Jahres. Per tant, el joc és senzill, però ofereix estratègia i el tema de les barreges de colors, doncs al principi, fins que no automatitzes quins colors fan cada barreja, en principi costa una mica, no? Per tant, la partida ben bé se'n pot anar cap a 1 hora i mitja, suposo que a mesura que agafes el tranquillo doncs pot ser cap a 1 hora. Suposo que amb 4 jugadors deu ser 1 hora i mitja. Només comentar que el taulell per l'altre cantó, pel revers, també té un taulell i una cara de taulell, ja que en el taulell de 4 jugadors hi ha alguna diferència. Per exemple, al mercat, en lloc de tenir 3 paradetes, en té 4. Té 4 paradetes i la resta de coses són una mica més petites. No aporta res nou, però el disseny és una mica diferent. Per tant, aquest és el taulell pensat per a 2 i 3 jugadors. Doncs aquest és Fresco, com podeu veure, és un joc de col·locació de treballadors molt clàssic. Es nota que és un joc que ja té 5 o 6 anys. És un joc semblant a l'Stone Age, Los Pilares de la Tierra, Kingsburg, un joc amb poca interacció, més enllà de qui va primer als jocs, no? Ara aquest m'ha robat la fitxa de mercat, però per això té poca interacció i convida, diguéssim, a l'estratègia, a intentar elaborar des del principi una estratègia. És un joc molt divertit, a mi m'ha agradat molt, us convido a que el proveu. Aquest ha estat Fresco. I abans d'acabar, que ja me n'oblidava, volia fer un comentari dels components del joc. Com podeu veure, el joc és molt bonic, té molts colorins, com a bon Eurogame està ple de cubs. Sí? L'editorial Queen Games és una editorial que, com Age of Wonders, dona molt bons components de molta bona qualitat. Això també fa que el preu del joc acostumi a ser una mica més car, però només volia destacar com a detall l'interior de la capsa. Quina passada! Representa com els jardins d'un monestir o d'un palauet. No és que sigui una capsa molt funcional, al sentit de que no té slot, simplement és una capsa on hi ha 2 huecos i ja està, però el disseny és molt maco, és un detall, ja no es fan capses com aquesta. Molt bé, doncs aquest ha estat Fresco.